dels castellers de la Vila de Gràcia. Es gravarà la regla del set. Jo veig el mateix. On vas tu, així? A la regla. La regla mira avall o avall? La regla mira avall, sí. Vinga, segon sol! 4! Anem! El 3! Hola. Saluda. Què sou aquí? Ara ho faré millor, vale? És castelloscòpic. Potser digue-li a l'Àngel i al BP que si cal que li fiquin la maneta, vale? Ah, és veritat, vale. Font, dreta, És que m'estan tirant... en la mesura Puig, que això pugueu, m'anirà ajudeu a la Júlia a pujar, vale? Per aquí? Tendència a tancar-lo, que és molt greu. Charlie, la camisa. Charlie, passa una mica més. Hòstia, és aquí? Hola. Cadera. Vale, agafa, va. Ara? Sí, millor. Dreta una mica. Dreta. Tant. Charlie, aixeca a l'esquerra. Gràcies. Eric, no l'entrem bé, eh? A sobre. Molt bé, la trampeta i tot. Ai. Cortina, obre l'octau. Vinga. No veig un pimiento, tia. Ja. Què portes això, Jordi? Del... De vidre. Vinga, som-hi, que ja tenim l'enxaneta. Fem la cadera. Caga. Eh? Jo et noto un pèl lluny, a tu, Gaga. La Júlia encara no ha arribat tant. Esquerra una mica. Vale, aquí. Vinga, aleta. T'hauré de deixar anar, noies? Vinga, carretera. Magí, tanca't una mica. Canvis. Bé, Aitor, bé. Que llargueta avui, Som-hi. Perfecte, no hi ha. Molt bé. Toma ja. Ara m'expliqueu això. Sí. La Júlia ha tardat molt en sortir.
Felicitats! Perdó, ha sigut... Pobra criatura. Ara me les puc posar. No, espera. És una càmera. És una càmera. Hem gravat tot el set.